Terrassa s'ha sumat aquest cap de setmana al Dia Internacional dels Museus, que es commemora el 18 de maig. Tot i que la pandèmia ha fet transformar la nit dels museus, els principals espais del Museu de Terrassa s'han sumat a la celebració tant dissabte com diumenge amb unes jornades de portes obertes a la Casa Alegre de Sagrera, la Seu d'Ègara i el Castell Cartoixa de Vallparadís. La jornada ha servit per presentar la donació de 112 obres de la garenca Gertrudis Galí i del seu marit Manel Viusà al Museu de Terrassa per part de la família. Una de les obres de l'escultora, nascuda a la ciutat el 1912 i morta el 1998 a París, on va viure 50 anys, ha estat l'escollida com a joia del museu en aquesta edició. Es tracta de les Tres Gràcies, una escultura de ferro fos edificada sobre una de les llambordes del maig del 68. Aquesta obra, al cap de més de 20 anys, doncs, si ningú en parla, ningú la veu, els que tenen obra als Estats Units o qui sigui, de tant en tant et venen una obra, de tant en tant la veus aparèixer amb alguna subhasta, però és a dir, es va perdent la memòria. I per tant, és molt d'agrair el que esteu fent, perquè és la manera de que d'ajuntar dues coses, és a dir, la memòria artística d'aquesta parella, per mi excepcional, evidentment, i el vincle amb Terrassa. A la Seu d'Ègara, la nit dels museus ha passat a l'horari de tarda amb una xerrada sobre la vida i assassinat de Tomàs Becket, protagonista d'una de les pintures de l'església de Santa Maria. Les activitats del Dia dels Museus, que també inclouen visites guiades i un club de lectura, continuen dimarts 18 amb la presentació del quadern i dossier didàctic de la Seu d'Ègara.